Hola, el meu nom és Esther Vela i sóc professora de teatre en Mondo Rítmic. L'objectiu principal de l'activitat del teatre és dotar a l'alumne de ferramentes per poder pujar a un escenari davant del públic i defensar qualsevol proposta artística amb seguretat i qualitat. Habitualment, el curs està dividit en dues parts. Des del començament fins a Nadal, preparem el cos i la veu amb exercicis específics d'expressió corporal i vocal. Durant la segona part del curs, preparem una representació adequada al nivell i l'edat de cada grup per a presentar-la al públic a final de curs. La pràctica de teatre és apta per a totes les edats i proporciona beneficis tant a nivell individual com a social, perquè treballem la personalitat, la emoció, la expressió i ens ajuda a millorar la comunicació i el treball en equip. I aprofite per desitjar-vos un feliç Halloween!